o dudo. No, no, no entraré al detall perquè és una moció molt tècnica, només vull contextualitzar en relació al debat que hem tingut aquests dies en comissió informativa i una mica, avui em toca la nota agra en relació també una mica amb la dinàmica de la moció anterior, que no esperàvem esmenes i no n'hem tingut, esperàvem una mica més de debat i no n'hem tingut i ens pensàvem doncs, que el que estàvem proposant és una moció bastant propositiva, que pretén tenir més informació i pretén, doncs, al capdavall, arribar al fons de la qüestió amb el tema de la renovació, no, del conveni del servei d'abastament d'aigua. Disculpeu. Presentem una moció per fer una intervenció tècnica, que és una figura que la llei permet a 2 anys vista doncs, d'aquest acabament del conveni. Aquest conveni que tenim és d'abans que jo nasqués, per tant, en aquest ple hi ha unes quantes persones que van néixer després que es fes el conveni amb el servei d'abastament de Sorea. Bueno, Sorea ha anat canviant de capitals, ara és d'Agbar. Nosaltres el que plantegem, i ho plantegem en relació, jo crec que la paciència i una mica la predisposició que hem tingut amb aquesta qüestió, i els contextualitzo. Juny del 2015, aprovem una moció en aquest mateix consistori, amb algunes diferències, diguéssim, de llocs on estem asseguts, però érem les mateixes persones, unànime per fer una comissió d'estudi de l'aigua. Unànime, i em refereixo a les paraules que abans deia l'alcaldessa, quan una moció esdevé institucional es transforma en un compromís de ciutat. No? Per tant, vam adquirir un compromís de ciutat de fer una comissió d'estudi per avaluar tots els elements, tots els pros, tots els contres, tots els elements tècnics que se'ns escapen i que se'ns escaparan, però intentar arribar-hi al màxim per tenir tota la informació i aquesta informació fer-la, diguéssim, fluir d'una manera àgil. No? Bueno, doncs avui som abril del 2017, 2 anys després, aquesta taula es formés, hem fet la friolera xifra de 2 reunions, una de Constitució i una de visita a les instal·lacions de Sorea, molt interessant, interessantíssimes les dues, una mica espaiades pel meu gust, però molt interessants. Jo els explico perquè ho tinguin present de cara a encarar el debat i després, si volen, entrem, si ens dona temps, però intento anar ràpid, però si ens dona temps entrem en el contingut. Nosaltres, quan plantegem que es faci una comissió d'investigació, d'estudi, de debat, de deliberació, és perquè no tenim absolutament cap tipus de problema de reunir-nos, de dedicar-hi hores, de buscar informació, de portar elements, ni que sigui de les d'oposició, sí, de contraposar arguments, de contraposar... Perquè no tenim cap problema de cercar elements d'objectivitat que ens ajudin a tenir posicions comunes en referència a elements tan bàsics com un bé imprescindible per la vida, que és l'aigua. O sigui, no tenim cap problema. Contraposar-nos, discutir-nos, cada dia, si volen, cada 15 dies. 2 reunions en 2 anys. Ho hem preguntat a diferents plens. Quan es tornarà a reunir la comissió de l'aigua? Si us plau, quan es tornarà a reunir la comissió de l'aigua? Ho hem demanat en comissions informatives, ho hem demanat per correu electrònic. Ha arribat el moment, sense acritud, però fem una proposta concreta per tenir tota aquesta informació que fins ara semblava impossible de tenir. No? Fem una intervenció tècnica que pretén saber doncs, les factures que pagava Sorea de l'aigua, el número de serveis, els talls de subministrament, les instal·lacions, l'amortització de les inversions, tot d'informació que no només el regidor, sinó que el ciutadà li anirà molt bé per si en algun moment ha de decidir o si se l'apela o se li pregunta o si es dona aquest debat públic amb què fer amb el nostre servei d'abastament, perquè no és un servei senzill, és un servei molt complex com vam poder veure en la visita a les instal·lacions. 500 quilòmetres de xarxa, moltíssims dipòsits, és complex, jo no ho nego que és complex. Ara bé, deixin que els digui que jo veig un cert dilacionisme i no sé, no vull dir que sigui fet aposta, però clar, ho sembla que estigui fet aposta, la veritat. Quan nosaltres presentem aquesta moció, resulta que per allò, dins l'apartat de les sincronies, aquesta informació ara ja la tenim, perquè ens la dona l'AMB. Això es diu en comissió informativa, es repeteix en junta de portaveus, es diu que aquesta informació se'ns enviarà, es donen elements una mica contradictoris de no l'estem estudiant, l'hem d'estudiar, són molts volums, ja us ho enviarem. Aquesta informació, jo no sé la resta de grups, a nosaltres no l'hem rebut i per tant doncs, mantenim la moció viva fins al final. Per què pensem que pot ser aprovada? Perquè és que no té cap sentit ideològic aquesta moció. O sigui, no et carrega ideològicament en lloc. Si carreguéssim ideològicament diríem volem municipalitzar el servei d'aigua. Estem dient volem tota la informació per tenir el debat amb garanties i condicions aquí i a fora. I és l'únic que estem dient.
Potser ens equivoquem en el format, potser hem comès errors de forma en la moció, potser sí, no tenim cap problema en acceptar-ho, però penso que ens hem de posar ja mans a l'obra amb el tema de l'aigua. I aquesta moció el que volia ser, una petita ajuda, un primer esglaó, la veritat, sense fins i tot, amb apartidismes a part, tenir la informació i debatre-la com cal. Ja està, gràcies. Gràcies.